Bueno, que sí que va a subir después. Molt bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per l'assistència de tots els diputats i diputades en aquesta sessió plenària extraordinària de punt únic, que és el dictamen pel qual es proposa prendre en consideració la renúncia que presento davant d'aquest plenari. Si em permeten, unes breus paraules. En primer lloc, dir que ha estat un gran honor poder representar-los al capdavant d'aquesta institució i també els vull agrair moltíssim la confiança que en tot moment he sentit per part de les diferents formacions polítiques, així com la crítica constructiva que sempre han fet arribar. Sempre he defensat que els mandats públics han de tenir una limitació. En el meu cas, he complert gairebé 20 anys d'activitat pública vinculada al món local. I crec que totes les etapes arriben a la seva fi. De fet, en aquesta diputació, gairebé fa 8 anys que hi estic vinculada, quan vaig tenir l'oportunitat d'entrar, en primer lloc, com a diputada, després com a vicepresidenta de l'àrea d'atenció a les persones i, darrerament, com a presidenta. Fa uns dies que ja vaig renunciar al meu càrrec com a alcaldessa de Sant Cugat i avui poso fi al meu mandat com a presidenta de la Diputació de Barcelona. Com els deia, ha estat un honor presidir aquesta institució que sobretot ens ha donat l'oportunitat de treballar pel món local conjuntament amb el món local. Sempre he volgut entendre la política des del servei a la ciutadania, garantint l'interès comú per sobre de l'interès individual. I en el dia a dia, en aquesta institució, juntament amb el govern que m'ha acompanyat, he procurat prioritzar la cooperació amb els ens locals amb la mirada posada a garantir la igualtat d'oportunitats de tots els ciutadans i les ciutadanes. És precisament per això que en els darrers anys la Diputació de Barcelona ha fet un important esforç per aixecar múltiples recursos posant per davant les persones més vulnerables. Saben que el 2011 aquesta Diputació va haver de fer ja front de manera molt important a una crisi econòmica que afectava famílies, que afectava persones, que afectava també els nostres pobles i ciutats i crec que vam trobar els alcaldes i alcaldesses també el recolzament esperat per fer front a la grandíssima demanda de l'emergència social. Els ajuntaments vam realment ser protagonistes de fer front a aquella emergència social i avui encara tenim conseqüències d'aquella emergència social que ens ha afectat i conseqüències que continuaran per endavant. Quan miro enrere, per fer balanç d'aquesta etapa, més inevitable recordar aquesta crisi econòmica que ens ha obligat intensament a revertir situacions que posaven en perill serveis fonamentals per a les persones. Vull destacar els serveis d'intermediació davant la pèrdua de l'habitatge, on vam treballar conjuntament els diferents ajuntaments, amb els col·legis d'advocats, posant una xarxa al servei de les persones per intentar frenar els desnonaments i assessorar aquells veïns i veïnes que es trobaven en perill de pèrdua d'aquest habitatge, qüestió que encara, malauradament, els esforços de molts encara segueix passant i succeint. L'esforç penso que no ha estat en va i m'acomiado convençuda de la fortalesa del món local i del paper decisiu també de la Diputació de Barcelona.
L'any 2015 vam dibuixar un mandat concretat en un pla d'acció que ha volgut posar la transparència i el diàleg com a motor de treball, perquè aquesta és la manera de treballar per governar amb coherència. Una coherència que en el cas de la Diputació no s'entendria sense l'objectiu permanent de l'equilibri territorial dels nostres pobles i ciutats de la mà de l'atenció a les persones i del desenvolupament econòmic. Entenc i vull entendre que no són propòsits buits els que ens hem fet en aquest plenari de la corporació. Fa 100 anys a Barcelona es produïa la primera trucada telefònica a les nostres comarques. Un segle després, la Diputació de Barcelona ha de fer possible l'arribada de la fibra òptica també als municipis més petits i aïllats. Fa també més d'un segle, Prat de la Riba va voler garantir l'accés universal a la cultura amb la creació de la xarxa de biblioteques. I ara no només hem preservat i fet gran aquell projecte, sinó que hem col·locat a les nostres biblioteques en un escenari de futur, els Bibliolabs, que ja són aquells espais on la ciutadania, més enllà de cercar coneixement, el pot crear i, sobretot, el pot compartir. Són només dos exemples, en podríem posar molts més, de la fortalesa i la cohesió dels 311 municipis que conformen la nostra demarcació. L'empremta del treball d'aquesta institució ha de continuar present, des dels pobles més petits fins a les ciutats més grans, perquè estic segura que allò que ara fa poc més d'un segle anhelava la Mancomunitat de Municipis és ja un present que no ens ha de fer defallir en la consecució del futur per un país modern, pròsper i ple d'oportunitats. I a tots nosaltres, i també a aquesta institució, ens caldrà continuar mirant lluny, però treballant de prop, per viure en una Catalunya plena en els fonaments de la democràcia. I permeti'm que avui jo faci esment també en aquesta Catalunya que vull, sense exiliats, sense presos polítics i sense alcaldes i alcaldesses imputats per qüestions ideològiques. Acabo. Em resta donar les gràcies a totes aquelles persones que han fet possible que durant aquests 3 anys hagi pogut exercir la màxima representació a la Diputació de Barcelona. Tinc un gran orgull de pertinença a aquesta institució. Vull agrair als treballadors i treballadores, a tots ells, perquè gràcies a ells aquesta casa té el pols cada dia del món municipal i gràcies a ells podem dur a terme tots els projectes que volem impulsar. Vull fer un agraïment especial a tots els alcaldes i alcaldesses i als presidents dels Consells Comarcals. També el meu reconeixement a tots els diputats i diputades que conformen aquest plenari. Els que han format govern amb mi, que hem tingut ocasió de planificar, de contrastar projectes, de discutir-los i d'arribar a grans consensos. Moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots els diputats i diputades amb els que he pogut formar govern. Els de la meva formació política, però també els d'Esquerra Republicana. Crec que hem pogut bastir amb molta fortalesa un esquelet que ha de continuar i perdurar perquè el món local sigui un món local de futur, unes corporacions locals que tinguin aquesta fortalesa per avançar en els reptes que ens depara el futur. També vull fer un agraïment especial a tots els representants dels grups que són a l'oposició. Com deia, per la crítica constructiva que ens han fet arribar i que sempre és benvinguda, pel control que han exercit sobre el govern, és necessari i imprescindible, i també per les seves aportacions, que han estat moltes i sempre interessants i rellevants. Per això també els vull donar el meu agraïment. Vull fer un agraïment especial a les associacions, entitats i altres institucions amb les que he pogut teixir projectes que ja són present i que seran futur d'aquest país. I finalment, desitjo tota la sort i encerts a la nova presidència de la Diputació de Barcelona. Marxo convençuda que el relleu serà la consecució d'una nova etapa d'èxit. Crec que hem d'enfrontar el futur, com deia, mirant lluny, però treballant
de prop, des de la proximitat dels nostres pobles, de les nostres ciutats, dels 311, perquè a tots arreu pugui haver-hi oportunitats per a les persones. Moltíssimes gràcies, ha estat un gran honor. Moltíssimes gràcies i m'agradaria doncs donar la veu a tots els grups que conformen aquest plenari i per tant els hi agrairé molt que prenguin la paraula. Senyor Duran, té la paraula. Bon dia i moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres des de la CUP Poble Actiu és sabut que tenim el compromís d'acabar els mandats, encara que respectem doncs, tant personal com políticament doncs, que vostè hagi decidit deixar tant l'alcaldia de Sant Cugat com la Diputació, com la presidència de la Diputació. El nostre agraïment per la seva dedicació i evidentment de desitjar-li sort en aquesta nova etapa que enceta. Encara que no ens podem, com tota la vida, doncs hi ha llums i ombres en les diferents gestions i nosaltres doncs, posem de manifest allò que considerem de la seva etapa, que evidentment té llums en la seva gestió, però ens agradaria que tant posar de manifest tant per vostè com per la nova presidència que vindrà, encara que dijous ja tindrem ocasió de recordar-ho, doncs posem de manifest la necessitat en aquesta Diputació de tenir una major equitat redistributiva en els recursos, considerem que és fonamental, i també incidir en les qüestions de transparència. A nosaltres és importantíssim que la Diputació de Barcelona defineixi quina ha de ser la seva carta de serveis i que qualsevol ciutadà i qualsevol ajuntament sàpiga què rep i en concepte de què. Reiterar l'agraïment i molta sort en el futur. Salut. Moltes gràcies. Senyor Reyes, té la paraula. Gracias, presidenta. Por parte del Grupo Popular, transmitirle que hoy se despide de todos nosotros, de esta institución que trabaja para los 311 municipios, que ha tenido, yo creo que el honor de presidir la diputación provincial más importante de España, que es la Diputación de Barcelona, y que por lo tanto nosotros, desde la discrepancia que hemos tenido política y que hemos sido muy críticos con su gestión, no compartiendo muchos proyectos, sí que queremos poner en valor, reconocer su trato personal y el respeto que ha tenido siempre por este grupo provincial. Nosotros le deseamos que en su nueva etapa profesional al frente del puerto de Barcelona tenga todos los éxitos del mundo, porque eso será bueno para Barcelona, para Cataluña, para España. Y esperamos que estas nuevas responsabilidades consigan mantener el liderazgo del puerto de Barcelona como una de las principales plataformas logísticas del Mediterráneo. Va a asumir una gran responsabilidad, sabe que el puerto de Barcelona es un clúster logístico que aporta a la economía catalana más de 9.000 millones de euros, lo que supone un 5,7% del PIB. Sepa que contará con el apoyo del Partido Popular y espero que también del resto de las formaciones políticas para ejecutar algunos de los proyectos que están pendientes, como es el tema de los accesos ferroviarios al puerto de Barcelona, que fue un acuerdo con el gobierno anterior de España, con el gobierno del Partido Popular, que alcanza los 300 millones de euros y que esperamos se siga respetando y manteniendo por parte del actual gobierno. Le deseamos lo mejor en su vida personal y profesional, porque por encima de las diferencias políticas e ideológicas creemos que queremos lo mejor para Cataluña y para el conjunto de los catalanes. Así que mucha suerte y mucho éxito. Moltes gràcies, senyor Ibáñez, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Des de la diferència ideològica que ens separa, volem agrair-li la seva raonable neutralitat en tant en quant presidenta d'aquesta Diputació Provincial de Barcelona. Com a representant de la institució, ha mantingut, al nostre parer, una raonable neutralitat que representava el conjunt de ciutadans i ciutadanes de la província i això és un comportament que li volem reconèixer. Nosaltres vam entrar com a grup a la Diputació el 2015 i sota la seva presidència, lògicament, hem discrepat en diverses ocasions, però quasi sempre ha sabut arribar a la línia vermella sense trepitjar-la. De forma que d'una manera uns cops més còmode, uns altres una mica incòmode, ens hem sentit que no ens excloia de la seva representació institucional als actes públics. I això volem posar-ho de relleu.
però no tot són lloances tampoc. També hi ha, des del nostre punt de vista, punts negatius que han tret la Diputació de l'espai de la necessària neutralitat política que té que mantindre una administració pública. No tindria que haver permès penjar una pancarta partidista amb un lema que no és compartit per totes les forces d'aquest plenari ni per totes les persones que representem. De la mateixa manera, considerem lamentable que no s'hagi retirat el llaç groc del balcó de Can Serra i que aquesta Diputació hagi entrat a formar part de l'AMI, on els seus estatuts, l'article 8b, obliga a tots els seus associats a complir els acords adoptats pels òrgans de l'associació, amb la qual cosa nosaltres creiem que la independència de les decisions d'aquesta Diputació podria quedar en entredit. Dit això, per arribar a l'equilibri d'una administració es necessita que hi hagi, diguem, pes, d'alguna manera, als dos costats de la balança, però té que ser pes lleial i amb seny. Nosaltres, des del grup de Ciutadans, procurem fer-ho així i crec que vostè ha procurat equilibrar els compromisos amb el seu partit amb els compromisos com a presidenta d'aquesta Diputació. Finalment, expressar-li els nostres millors desitjos, el nou camí que emprèn i que estem segurs que el seu tarannà professional farà que sigui llarg i profitós. Gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies. Senyor Funes, té la paraula. Gràcies, presidenta. Ens tocarà segurament no deixar d'acostumar-nos a demanar gràcies a la presidenta, a la primera presidenta que ha tingut la institució, cosa que pel nostre grup és el primer que hem de remarcar i agrair-li que acceptés en el seu moment ser la presidenta i crec que és un fet molt important a valorar que aquesta casa hagi tingut aquest mandat. Una presidenta per nosaltres és un element molt important, vol dir que en el temps segurament hi haurà d'altres presidentes i per tant creiem que val la pena valorar-ho. El nostre grup el que ha fet avui és, en la nostra línia, preparar un discurs d'unes 10 o 12 pàgines. Que passa que la sort que té el grup és que el portaveu té una pressió general a fer-ho més curt i vostè ja també m'hauré de deixar d'acostumar que em miri i em digui senyor Funes, vagi tallant, que també forma part de les coses del dia. En tot cas, sí que hem fet un element, una cosa que em sembla que és important, és hem buscat el discurs que va fer vostè a la seva presa de posició i el discurs que vam fer nosaltres com a grup i els hem comparat i sobre això ens deixarà que li dediquem dues idees ràpides. Vostè va dir en el seu discurs del juliol del 2015 que tindria la mirada oberta, que tindria voluntat de diàleg, que apostaria per les polítiques socials en primer lloc, que apostaria per la transparència, per intentar que l'economia productiva local millorés, per una economia verda, per apostar per l'energia. Són compromisos que vostè va prendre en la seva presa de possessió, que en general creiem que en part sí que els hem aconseguit i per tant li hem d'agrair la feina. Crec que sí que és veritat que aquesta Diputació aquests 3 anys ha tingut una millor mirada en relació a les polítiques socials, una millor mirada al territori, cap a una economia potser una mica més verda, una mica més vinculada als teixits locals. Sabem que les possibilitats que té la Diputació són les que són i que les possibilitats de canviar l'estructura econòmica del país des de la Diputació doncs són les que són, però sí que li reconeixem a vostè i al seu equip de govern, perquè no ho ha fet vostè sola, que almenys aquests 3 anys hem notat un cert canvi en relació a aquestes coses i per tant això ho valorem i li hem d'agrair. Són coses que en part nosaltres també vam dir en el nostre discurs de votació en aquell dia, de presa de població, on nosaltres vam dir, per nosaltres la prioritat d'aquest mandat són 3 coses. Tenir clar a qui serveix la Diputació. Per tant, ser més municipalistes que mai. Li vam demanar que tingués clar que la Diputació ha d'estar al servei dels ciutadans i de les ciutadanes que paguen els seus impostos i tenen les seves exigències en relació a què fem amb els seus tributs i amb els seus recursos. En part, creiem que ho hem aconseguit, però crec que encara li queda a la Diputació un camí per ser motor del municipalisme, per ser motor de les polítiques locals, per ser motor de la generació d'una nova manera de fer política des del món local. Creiem que la Diputació és una de les coses que hem insistit moltes vegades, ha de jugar aquest paper, és ser més municipalista que mai. Per tant, a l'equip que la substitueixi li queda clar que nosaltres l'insistirem molt en què ha de ser més municipalista que mai. També li vam dir que ha de ser més transparent
i més rigorós que mai en la seva gestió. Li vam demanar que endreçés la casa, entre cometes, el 2015. Per tant, encara ens queda un any per intentar endreçar una miqueta més la casa. Em consta que a vostè li hagués agradat deixar la casa una miqueta més endreçada en algunes coses, no? Creiem que encara hi ha un any de mandat i que encara hi ha algunes coses que es poden endreçar. Per tant, li agraïm la voluntat i la consciència de les dificultats que hi ha i les possibilitats que hi ha d'endreçar-ho, però hi ha algunes coses que encara les hem de millorar. I la tercera cosa que li hem demanat i que hem coincidit no només aquest mandat, sinó també l'anterior, i aquí em deixaran els més nous, que els que portem un mandat més, també li agraïm la feina com a diputada de Benestar Social. Creiem que la prioritat de les polítiques locals i que els ajuntaments, les polítiques locals vinculades a l'accés als serveis, a la cultura, als serveis públics, són prioritàries. En resum, no em vull allargar més perquè és veritat que tinc 12 pàgines, però no les penso llegir. El que volem dir-li, presidenta, és que li agraïm la feina, que hem estat capaços d'entendre'ns, no? Que ens hem entès amb vostè, que no vol dir que sempre hem estat d'acord. Entendre's no vol dir sempre estar d'acord. Per tant, gràcies per la feina, sort i encerts a la nova etapa i gràcies pel treball de tots i totes. Moltes gràcies, senyor Funes. Per part del PSC, té la paraula la senyora Díaz. Gràcies, presidenta. Doncs nosaltres també com a grup voldríem començar destacant un fet que tant de bo no l'haguessin de destacar, i és que efectivament vostè, senyora Conesa, ha estat la primera presidenta dona d'aquesta institució tan important com és la Diputació de Barcelona. I de fet, aquest fet l'honora, primer per la valentia a l'hora d'acceptar aquesta responsabilitat, però també per les decisions que ha pres, per les passes que ha fet, unes passes que probablement veiem que cada cop són més familiars per tots nosaltres, però que encara no hem arribat ni molt menys a aquesta igualtat plena i efectiva que voldríem per les dones a totes les esferes públiques. I per què és important que les dones arribem a aquestes grans responsabilitats? Doncs en part pel que vostè ha demostrat durant aquests 3 anys a la Diputació, perquè en el moment que hi arribem complementem amb una altra mirada, amb una altra manera de fer, però sobretot perquè de vegades es donen uns canvis de prioritats. I vostè ha demostrat durant aquests 3 anys que també és possible imprimir prioritats diferents, decisions diferents, però sobretot perquè quan determinades dones arriben a aquest grau de responsabilitat i de poder, el que fan és visibilitzar totes aquelles dones invisibles i poder prendre decisions per totes aquelles dones que encara no tenen veu i no tenen possibilitat de poder decidir coses. Per tant, crec que vostè ha tingut un estil i un tarannà que ha fet de tot això un exemple molt clar que és imprescindible poder reconèixer. Ens ha ajudat a transformar i, com deia, a emprar altres formes de fer política per canviar l'ordre de les prioritats. Volem destacar el seu tarannà proper i afable sempre, la seva lleialtat institucional amb aquesta institució i el respecte per les idees de les altres formacions polítiques o altres partits polítics. És cert que vostè tampoc no és perfecta, perquè no ho som. Nosaltres ens forcem cada dia per ser-ho i no ho aconseguim. Aquí ningú no és perfecte i, evidentment, segurament durant 3 anys podem trobar grans encerts i també errors. Però avui hem decidit que no ens detindrem en els errors. Això ja ho deixem per aquesta etapa que s'iniciarà a partir d'aquesta setmana i, per tant, podrem repassar aquelles coses que, més que errors, nosaltres sempre li diem oportunitats de millora, que ja les treballarem oportunament. Avui pensem que no és el dia i, per tant, hem volgut més de parar doncs, amb els encerts, com li deia. I des del grup socialista li volien dir que nosaltres sempre ens hem sentit escoltats, sempre ens hem sentit atesos per vostè i hem pogut debatre amb molta serenor fins i tot aquelles idees en les que no coincidíem, perquè com és lògic, des de la discrepància, sempre legítima i necessària, en política hi ha coses en les que no hi hem estat d'acord, però sempre per part d'aquesta presidenta hem rebut el tracte digne i necessari que hem pensat que necessitàvem. I volem posar en valor quelcom molt important també en la política, que és la seva gran qualitat, en aquest cas personal i humana, perquè també és important. És important tenir grans polítics, grans polítiques,
capaces de tirar endavant grans temes, de bastir, com deia abans, esquelets que després han de suposar aquestes polítiques transformadores de la societat, però si això no va acompanyat d'aquesta gran qualitat personal i humana, moltes vegades no acabem de triomfar ni acabem de copsar el que realment necessita la nostra ciutadania. Per això nosaltres li desitgem molts encerts, que segur que serà així, molts èxits en aquesta nova etapa que emprendrà, esperant que efectivament des del Pol de Barcelona també es pugui compartir en un gran pols, no només per al país, que ho serà segur, sinó especialment pels pobles i ciutats d'aquesta demarcació que també ho necessitem. Sorts i encerts. Moltes gràcies, senyor Fàbrega, té la paraula. Gràcies, presidenta. En tot cas, en nom del grup d'Esquerra, primer de tot, agrair-li sincerament la tasca que vostè ha realitzat durant gairebé 20 anys en l'àmbit del món local, no? I del bé comú. Sovint jo crec que la gent que estem en administracions i que fem un servei públic parlem poc del bé comú, no? Que és aquesta dedicació a favor dels altres sense esperar res a canvi i que amb la persona vostè s'ha reflexat, o més, si més no, nosaltres hem pogut veure perquè ha estat lleial, ha estat tenaç, ha estat eficient, tossuda, però que a la vegada sempre n'hem pogut parlar de les coses i des de la vessant més humana de relació de governabilitat que hem tingut el grup d'Esquerra amb el grup de Convergència, sempre hem pogut veure això, no? Que qualsevol acord de govern té les seves diferències, però sempre arribes a l'acord i que sense una persona al davant, com en aquest cas la presidenta de la Diputació, no hagués estat gens fàcil. I amb això s'ha pogut veure en tot moment. I també allò que la gent que estem acostumats al món local es nota molt a la presidenta Conesa, que és la preocupació del dia a dia, de les petites coses, de quan hi havia qualsevol problema que trucava qualsevol diputat d'un àmbit, d'una matèria o d'una àrea amb un vicepresident i que intentàvem tindre una relació estreta i això ho hem aconseguit. I jo crec que és un gran què. La confiança en una governabilitat i quan es governa, si no s'estableix, dificulta molt més la relació i el treball. És obvi que vostè és la primera presidenta que ha tingut aquesta institució i que, per tant, és un element èpic que cal ressaltar perquè precisament s'ha notat en el treball per igualtat d'oportunitats, no només amb Meritxell i amb Antoni, sinó d'una presidenta que constantment aquest tema ha tingut molt clar i hem pogut parlar moltes qüestions i poder-ho aprofundir perquè hi havia una convicció plena en aquest sentit, no? Nosaltres creiem des del grup d'Esquerra que hem pogut canviar coses. És obvi que quan s'entra a governar en una administració, en aquest cas la Diputació, hi ha aspectes que vols millorar, que vols canviar, com les meses de concertació, de com podem millorar-ho perquè siguin més eficients. I miri, hem fet un pla de mandat i aquest pla de mandat ho hem aconseguit en gran part i en continuem treballant-ho. Però si un element s'ha de tenir en compte i s'ha de reflexionar tots plegats, les diputades i diputats, amb la presidenta Conesa al davant, és el nivell de satisfacció que té el món local cap a la Diputació de Barcelona. No hi ha altra manera que poder parlar amb els ajuntaments de la demarcació, amb els 311, i demanar a cada un d'ells com valoren la Diputació de Barcelona en aquests moments, amb l'etapa de Mercè Conesa al davant i d'un acord entre Esquerra i Convergència per governar aquests anys. I segur que hi ha coses que les haurem de millorar i que no fem tan bé, però l'element clau és que la valoració és molt alta. I quan els ajuntaments et diuen que la valoració alta és que alguna cosa s'intenta fer bé, si més no la sensibilitat que vostè també ha demostrat. I finalment, presidenta, jo destacaria que aquest últim any, o fa dos anys, el país ha viscut una situació important per la història del país, dificultosa, i que ha fet que també part del món local haguéssim d'estar al costat de les decisions del Parlament de Catalunya, de la majoria del Parlament de Catalunya i del Govern de la Generalitat. Jo crec que hem set lleials. Vostè ha estat al capdavant amb una lleialtat esplèndida cap a 1 d'octubre, cap a tots els fets d'octubre, cap a la decisió d'una majoria democràtica, pacífica, de decidir que aquest país tenia el dret a decidir el seu futur com a poble i que nosaltres n'hem volgut ser conseqüents. Per tant, hi agraïm des del grup d'Esquerra que això hagi de ser possible. I sobretot que quan el nostre govern, o quan el nostre legítim govern, hi havia polítiques que no podia desenvolupar, que no podia tirar endavant, que tenia mancances de recursos econòmics. Nosaltres mai hem enganyat a ningú. Sempre hem dit que estarem al costat del govern de la Generalitat, allà on el nostre govern no arribi.
i sense una persona com vostè davant, segurament el nostre acord, que amb això ho vam tindre clar, i el seu discurs des de l'inici m'han mandat, ho va dir-ho, i ha sigut difícil complir. Per tant, ho hem aconseguit. Presidenta Conesa, en nom del grup d'Esquerra, que hem estat i estem governant conjuntament, li desitgem molts encerts a la nova etapa, molta sort. De veritat que potser ens queda la vessant més humana de no veure'ns els dijous, en les executives, a les juntes de govern, presidint els plens. I desitgem també el seu relleu, segur que aconseguirem el mateix que hem aconseguit aquests 3 anys. Però bé, presidenta, que tingui molta sort i per molts anys. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, té la paraula el senyor Joan Carles García Cañizares. Gràcies, presidenta. Sempre comencem el nostre grup amb aquest gràcies, presidenta, per donar-se la paraula. En aquest cas, gràcies, presidenta, per aquests anys que ens has acompanyat com a presidenta els 3 darrers, però com a companya de la Diputació els 8 darrers anys. Aquest gràcies, presidenta, per la teva sensibilitat, per la teva manera de treballar a la Diputació, per la voluntat de que la feina es faci amb rigor. Certament aquest mandat ha estat un mandat diferent. Jo començava aquest ple de Constitució en el seu moment recordant que eres la primera dona que accedia a la presidència de la Diputació. I recordava a Francesa Gomesson, que va ser una de les primeres dones que va poder ser candidata a regidora. I recordava quanta feina han fet les dones en aquest país per aconseguir arribar a un dia on les dones puguin tindre la presidència de la Diputació de Barcelona. Però també deia que això havia de ser una anècdota, que el que seria important seria la feina que faríem tots plegats sota la teva presidència. I ha estat així. I ha estat així perquè hem fet un pla d'actuació immillorable, que ha fet un seguiment d'aquest pla d'actuació que ens ha portat a mostrar davant de la població que estem complint els objectius que es van marcar, perquè hem estat una diputació molt transparent, segurament la més transparent de la història, perquè hem fet un esforç molt important d'arribar als ciutadans amb tot el que es fa des de la casa. Perquè aquella màxima de que tots els ciutadans que viuen a la demarcació han de tindre les mateixes oportunitats i els mateixos drets s'ha complert. I s'ha complert des d'aquesta sensibilitat que la presidència irradia sempre, de saber que el més important de la demarcació són els municipis, perquè al darrere dels municipis hi ha les persones que lluiten, que pateixen, que treballen. Presidenta, sabem tots plegats de la teva sensibilitat. Ho has dit ara fa uns minuts en el teu comiat com a presidenta, que el més important per tu sempre han estat les persones, i això ho hem notat. Hem notat, els teus companys de grup ho han notat, tot el plenari, ho han notat tots els ciutadans i ciutadanes de la demarcació. És evident que podríem fer un repàs molt gran, però no serà aquest el cas. Permetem que acabi amb un poema d'en Miquel Martí i Pol, perquè segurament té molt a veure amb tu. Martí i Pol, en un dels seus poemes, comença dient «La mesura la dona el sofriment i també el goig i l'esperança». Jo crec que ets una dona mesurada, creiem en el nostre grup que ets una dona mesurada i que has patit i que has tingut aquest sofriment que deia Martí i Pol per totes les persones que t'envoltem i per totes les persones que depenen moltes vegades de les ajudes de la Diputació. I el goig de veure com en moltes ocasions allò que proposàvem era possible i que per tant li estàvem donant a la societat, a la nostra societat municipal, als nostres ciutadans, tot allò que en moments de crisi necessitàvem, com deies tu fa una estona, i també l'esperança de poder fer polítiques noves, polítiques innovadores, polítiques adreçades a un nou país. Aquesta també era l'esperança. I Martí Pol acaba aquest mateix vers dient «Xarxa del vent, la tarda sotmetrà l'infinit a la mesura d'un sol mot. Som, la resta és pura anècdota». I aquest som ets tu. Aquest som és aquella persona que ho ha donat tot sempre pensant en el servei públic. Aquest som és aquesta sensibilitat. Aquest som és aquest rigor. Aquest som és aquesta esperança de contribuir amb la teva feina, amb la nostra feina, a fer un país més lliure, un país millor, un país on les persones siguin el més important. Gràcies, presidenta, perquè aquest som ens ha empaltat a tots. Som una mica tu. Som una mica el que ens has proposat durant aquests anys i segur que a partir d'ara aquest som
el portarem per seguir fer polítiques a la Diputació. Acabo desitjant-te en nom del nostre grup tots els èxits. Sabem que els tindràs perquè això del rigor, això de la bona feina, ho portes dins de tu mateixa. No ho porta el càrrec, ho porta la persona i, per tant, segur que el futur estarà ple d'èxits i estarem sempre esperant i sentint què fas per aprendre de tu, perquè realment n'hem après molt durant aquests anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Carles. Jo m'havia reservat 3 reivindicacions per tancar aquest plenari. En primer lloc, agrair-vos totes les paraules, que és evident que avui doncs, són paraules més positives que doncs, crítiques, i us ho agraeixo perquè sé que segurament he comès errors en tota presa de decisions. Sempre jo defenso que hi ha el dubte ètic i l'has d'aplicar sempre en la presa de decisions. I aquest dubte ètic i poder dubtar és la gran oportunitat per prendre la millor decisió. Però encara que després del dubte i per tant de l'anàlisi hagis pres la millor decisió, sempre aquesta decisió pot ser poc compartida per doncs, algunes persones. I per tant, crec que és doncs, important reconèixer que no sempre les decisions que un pren quan és al capdavant d'una institució seran acceptades o valorades de la mateixa manera per doncs, els diferents col·lectius. Precisament per això, perquè doncs, estem fent política, estem decidint en base doncs, a uns idearis, no tots faríem el mateix i també des de la política es cometen errors. I per tant, crec que és important que això ho pugui saber sempre aquella persona que va desenvolupar un rol en una administració pública. És molt important el criteri de la prudència, el Joan Carles em deia mesura, i la responsabilitat, perquè va absolutament relacionat quan has de prendre decisions que afectaran a terceres persones. Per tant, us vull agrair molt el to doncs, molt positiu i de comentar aquells aspectes doncs, potser més positius de la meva persona, que com totes les persones tinc moltíssims errors i per tant i defectes. Però hem de ser realistes. La vida, a la vida és molt important ser realista i el que sí que crec és que el que compta molt a la vida, i abans ho traslladava a l'equip de comunicació de la Diputació, és l'actitud que tens davant els fets. Les dificultats sempre hi seran, però depèn molt de la nostra actitud com encarem doncs, la resolució d'aquestes dificultats. I m'havia guardat 3 reivindicacions. Una primera és una reivindicació seguint a Václav Havel, quan ell va entrar en política. Ell explicava que ell feia política des del cor i reivindico la política des del cor, perquè a la política és necessari sempre tenir present una part emocional, una part del que importa a les persones, del que afecta a les persones. I també aquesta política des del cor ens pot generar molta frustració, perquè no podem solucionar tots els problemes que tenen les persones diàriament. No tenim la vareta màgica, però estic convençuda que si nosaltres prenem les decisions tenint en compte els efectes sobre les persones, segur que seran decisions més justes o que afectaran positivament a més persones. La segona reivindicació que vull fer, com no podia ser d'altra manera, és la reivindicació d'empoderar la dona. Crec en un futur on la dona sigui present als llocs de presa de decisió, a tots els més importants. Per tant, ha estat un honor com a dona poder presidir aquesta institució. Crec que necessitem els homes en aquest camí, perquè va en benefici de tothom, va en benefici de la societat. I per tant, companys i companyes, crec que el segle XXI serà aquell segle d'empoderament de la dona. I acabo amb un prec potser
més senzill, però sí que el considero important, que és que mantinguem les formes en aquest ple, que es pot dir tot des del respecte, des de l'educació, perquè el ple representa també el que està passant a la societat. Si volem una societat que avanci en cohesió, hem de poder discrepar sempre des d'aquesta forma de respecte envers el que pensen els altres, encara que hi estiguem diametralment oposats. I tanco doncs, aquesta etapa, que ha estat, espero, una etapa de servei, una etapa profitosa i una etapa doncs, que personalment doncs, he pogut aprofitar amb un aprenentatge importantíssim i personal. El Joan Carles sap que a mi m'agrada molt la poesia, m'agrada molt Martí Pol. Sabeu que aquesta Diputació, en aquest mandat, hem tancat l'acord per disposar doncs, de l'arxiu de Martí i Pol. Crec que és un llegat magnífic i hem de donar tot el recolzament, no només a la biblioteca de Roda, sinó també a tot doncs, el treball que s'està fent perquè puguem doncs, deixar aquest llegat a les properes generacions. Però també em fixo molt i m'agrada molt, admiro molt a un poeta que és el Joan Margarit. El Joan Margarit vaig tenir ocasió de conèixer-lo en doncs, l'obertura del curs acadèmic de l'Escola d'Arquitectura. El Joan Margarit és arquitecte, és catedràtic d'estructures i a la vegada cuida aquesta part tan important que és doncs, la part doncs, de l'emoció a través de la poesia. I ell explica molt bé una qüestió que jo crec que és fonamental, que és com la humanitat ha estat capaç de fer front a la intempèrie. I hem estat capaços de fer front a la intempèrie a través doncs, de construir teulades per protegir-nos de la pluja, a través de doncs, construir edificacions, construir... Bé, les ciutats són una mostra de com som capaços d'afrontar cada dia doncs, allò que ens porta la intempèrie física. Però, malauradament, a les nostres societats ens costa molt doncs, protegir-nos de la intempèrie emocional. I crec que aquest és un dels deures que tindrà la societat del futur a través de l'educació, de l'ensenyament, de la cultura, protegir-nos d'aquesta intempèrie emocional, que és aquella que, doncs, a la que fas front a través dels valors, els valors que t'inculca doncs, la família, l'escola, la societat, a través també del coneixement que fas de les persones, a través de com configures doncs, una societat. I penso, i jo ho dic així, que del món local m'emporto una motxilla carregada amb recursos per fer front a aquesta intempèrie emocional, perquè el món local t'ensenya tot allò que necessites per quan et trobes un problema molt immediat, una dificultat greu, una afectació emocional molt important a les persones, a les famílies. Aquesta realitat tan immediata i tan propera ens dona, als que hem estat governants d'aquest món local, una motxilla molt gran, perquè hem pogut conèixer tantes persones diferents, tantes cultures diferents, tanta diversitat i pluralitat que ens dona una motxilla molt plena per fer front, per tant, a la intempèrie emocional. No oblidem forjar aquesta impèria i forjar aquests valors per fer front a la intempèrie emocional. Ho necessitem com a societat, la nostra societat ho mereix i això ho podem fer des dels valors, a través de la tradició cultural, des de també els valors a l'escola, des del respecte a les llibertats, des del respecte a la democràcia. Us desitjo moltíssima sort a tots. Ha estat un plaer i segur que ens retrobarem molt aviat. Moltíssimes gràcies, tot un honor. Estic a la vostra disposició.